Nena, t'has enterat de lo que ha passat al poble? De què em parles ara? Sí, dona, el nou programa de Ràdio Vilamajor, el de Sota la Mascareta. És que t'escolto molt malament, eh? Sí, que m'escoltes? Clara? Maria? Que no et sento! Que no et frenin les tecnologies ni el confinament. Si vols saber què passa al poble, escolta Sota la Mascareta. El programa d'informació local conduït per joves de l'Institut Vilamajor sobre les conseqüències del coronavirus als nostres pobles. De la veu d'experts de Sant Pere i Sant Antoni de Vilamajor. Amb rigor i entusiasme, perquè us entretingueu. El primer i penúltim dissabte de cada mes. D'11 del matí a 12 del migdia a Ràdio Vilamajor. I reemissió els diumenges a les 6 de la tarda. També en format podcast a Ràdio Vilamajor i a comsoc.cat. Maria, ja t'has enterat o...? Ostres, tu, ja s'ha penjat una altra vegada. Sota la Mascareta, un programa fet per joves, obert a totes les veus del poble. Clara, que et deia que sí, que ja el coneixia.